Quin dia més esplèndid avui. Ha sigut formidable, fantàstic. Gens de pols per això, per la pluja i pels bassals que hi havia. Potser una quantitat de bassals molt gran. Els buguis els patien, se'ls menjaven quasi tots per l'amplada del vehicle. Jo, al conduir el quad, que té l'eix més petit, jo els podia esquivar amb més facilitat, tot i que me'n menjava alguns. Ha estat un dia, formidable, sortint de Ghosty Bar, on hem passat la nit, i ens hem dirigit cap a Sharp Mountain, a Popova Sharpa, cap a Bozovste, no sé si ho he dit bé, Beshala, Brodets, de Tetovo cap a Skopje, i passant per una zona rural, petits pobles, regadiu. Primer accident amb el dron. Estava filmant i estava fent temps mentre venien ells i els volia filmar arribant i anar fent el tonto. He tirat enrere per damunt dels arbres i resulta que sortia un arbre una mica més alt, ha picat contra l'arbre i s'ha quedat per allà penjat a dalt de tot d'un arbre. S'aguantava per l'hèlice. S'ha quedat penjat així, per les hèlices. I el bo és que com que encara tenia bateria, anava jo veient la imatge del dron, però com que estava penjat d'un arbre, l'únic que veia eren fulles i branques. I ens hem ficat tots allà a aquella zona a moure els arbres fins que hem detectat a lo lluny que se'n movia un i ens hem anat fent un perímetre fins que hem arribat a l'arbre que realment estava allò penjat. I s'ha recuperat. No el provo ara, però sí que s'ha tornat boig perquè deia, també estàvem mirant la distància i deia que el dron estava a 138 metres
i ens anàvem movent i no, realment no estava a 138 metres. Es movia de 138 a 140, 2 metres només, i en canvi caminàvem molt. Per lo que de l'impacte deu haver quedat una mica tonto. Com que aquí és una zona d'arbres, ens esperarem a trobar potser una zona més plana dalt de tot i intentaré fer volar, aviam si a l'apagar-lo, canviaré també la bateria, aviam si reiniciant-ho tot el salvem. Però s'han portat una bona garrotada, pobret. Avui som dimecres, són 1:45 hem esmorzat a 2:45. Bé, amb tot a punt ja per marxar, només faltava esmorzar, hem esmorzat i hem marxat. I hem estat fent ruta fins ara, una ruta espectacular, un dia guapíssim que ens està fent, un solet esplèndid, i ara s'està reparant una punxada d'un dels buguis. S'està ficant de costat, perquè així doncs s'estalvien d'aixecar-lo un gat o amb alguna altra coseta. I bueno, estem ara aquí parats. Compte amb quin privilegi, una bosseta de ganyims per tots. I atenció, atenció. Ole! El dron, sí home! De Mallorca. Ole! Quin luxe! Dron. Vinga, va. Aviam si estàs viu. Vinga, guapo. Sembla que sí, aviam. Sí! Estàs viu! Estem a 1.800 metres i ha sigut brutal. Amb el walkie estem parlant molt de baix perquè finalment han trobat la punxada i s'han quedat a reparar-la. I aquí dalt és brutal, 1.800 i alguna metres, i seguim pujant i anem avui hem d'arribar a Skopje, la capital de Macedònia, i això està brutal. Comença a ploure, per lo que anirem tirant, aviam si superem la muntanya i superem la pluja.
Un dia brutal, brutal. Comença a refrescar aquí dalt per lo que... jaqueta, però s'està perfecte. Que els esperem? Va. Volen fer el pipí. No m'han donat permís per continuar. Està caient pedra. Està caient pedra. Petitona, però està caient pedra. Mira. Les petitones, M'estan caient a la closca. Com sona, Peng, peng, peng. Sí, que pugin els paraigües. Aquests són els que escopiu? Tu m'escopiràs també? Que bella! Ui, ui, ui! I tu, petito? Hola, petito! Estem a Tetovo, no, camí d'Skopje. I aquests senyors, mira, van parar a fer pipí, ara volen parar a dinar. I m'han portat en un lloc molt xulo, Tenien aquí tot preparat, Es diu Restaurant Serri Lisek. I aquest és el pa, que és espectacular, amb oli per damunt, brutal. Ens han portat una amanida ceba, que ningú l'ha provat de moment encara. La ceba? No, ceba, la d'aquest. I la verda, que l'estem devorant. La gana, hi ha molta gana. I cap a dinar. Triem això. Aquí. Ole! I la posem la manida al mig. Fica la mà, aviam què tal està. N'hi ha dos. Ara te la passo. Ok. Vinga, va. Vamos posar el tapill? Mira, mira, la salsa gruixuda és mantega, no? No encaixa, no? Això està cremant, l'escalfor arriba aquí. M'hauré de treure la samarreta, fa calor. Ole. Posar una mica de mantega. I ara aquí tenim la carn, que ens hem de fer nosaltres. This is the sopara salad. Molt bé. I això només val 500 euros cada un. No, 500 euros no, 500. Boniato. Ara, no posava què era, No. Ole, sí senyor, vinga, va. No sé com la vols, Com tu, igual. Necessito parar... Aviam, senyor. Que fica una mica d'espècies, no? Lustres! Oh, very good. Ole.
Ole! Ahir veníem al lloc més alt i de quasi bé 1.900. Això potser és ametlla, ara ho veurem, i és cacauet? I demà hem de fer això, hem de fer muntanya, el que passa serà més baix. Seran 1.500 metres. Què tal? Està bo? No. La mel no és dolça. Es veu molt interessant, eh? És mel, passen amb sal. però no és dolça, està bona. Ah, sí? Mira, doncs potser m'agrada aquesta, perquè a mi la mel precisament no m'agrada perquè està en dolça. Després d'arribar a l'hotel, que hem arribat de dia, ens ha donat temps per anar a disfrutar de l'espa, que a més també estava inclòs, i hem fet piscina, hem fet banys, hem fet sauna, tot el que hi havia al jacuzzi, absolutament tot. Ha estat tan bé que ens ho hem passat que ens han hagut de venir els de l'hotel a cridar l'atenció del xivarri que estàvem fent. Igual que nens, estaven disfrutant com nens petits. Ens hem relaxat, hem recuperat i després hem sortit a caminar per la capital i a sopar. I quina capital més xula. I el casc antic, impressionant, esplèndid. Molt bon punt turístic per venir a visitar. Macedònia, espectacular. I demà, sortint d'Skopje, l'objectiu és ja entrar a Sèrbia i fer ruta a Kosovo. Ja ho veurem. Entrar a Kosovo des de Sèrbia.